Sí, ens sap greu la moció 19, però no podem votar a favor d'aquesta moció sobre la creació d'espais d'emprenedoria o coworkings municipals. Ens abstindrem. I és que, tot i que hi ha paràgrafs a la moció amb els quals hi estem totalment d'acord, per exemple, atès que la prioritat de l'impuls municipal ha d'anar en la línia de l'economia social i solidària, l'economia verda, la innovació social, el foment de l'ocupació de qualitat i del cooperativisme, n'hi ha d'altres expressions, altres formulats, també dins dels acords que es voten, que han motiven la nostra abstenció. En sona el foment de l'individualisme, una economia neoliberal on la precarietat es camufla amb paraules com la innovació, l'autoocupació, generar riquesa, empreses, teixit emprenedor. Se'ns fa complicat votar a favor de tot aquest imaginari, perquè no estem parlant de que tot això succeeixi o no a la nostra ciutat, estem parlant de fomentar-ho amb recursos públics, amb recursos d'aquest Ajuntament. Des d'un plantejament anticapitalista, el nostre plantejament i d'anàlisi crític de la fase del capitalisme extractiu que vivim actualment, aquest grup municipal no pot compartir una visió de la feina de qualitat lligada a la falsa idea del concepte neoliberal de l'emprenedoria en temps del coaching. Darrere de les dades sobre treball autònom existeix una realitat especialment greu per la gent més jove, els anomenats falsos autònoms, persones obligades a treballar sota la fórmula legal de l'autònom perquè el seu contractant no vol regularitzar amb un contracte del règim general la seva relació contractual. Tot i ser estable i recurrent, la fórmula i la contractació. L'empresa o el contractador s'estalvia la seguretat social i el treballador o treballadora autònom per capacitat adquisitiva o drets, segons si el seu sou li permet pagar o no la quota de la seguretat social. Aquesta és una realitat per les repartidores, per exemple, de Glovo o de Libero, però també per dissenyadors i dissenyadores gràfiques, periodistes, arquitectes. Moltes d'aquestes persones, és veritat, es podrien aprofitar dels recursos que proporcionarien aquests coworkings municipals que proposa la moció. Però és que la manca d'espais comuns és una tònica general i una urgència en aquesta ciutat. Ho és per entitats, col·lectius, associacions, moviments socials i també cooperatives i projectes d'economia social i solidària. Manquen espais on poder desenvolupar una vida veïnal i comunitat activa a la nostra ciutat.